Anava de vacances alegrement, em feia molta falta canviar d'ambient. Va dir-me el de l'agència, ara és l'ocasió. Si vols passar-t'ho pipa, viatge amb avió. I així que van servir-nos la taronjada, vaig veure que la juerga estava assegurada. Volaré, oh, oh, oh. Hi havia camuflats a l'aeropla, 14 terroristes de l'Orient Mitjà, vestits de pastorets i amb un fusell, i el cap embolicat amb mocadors de farcell. Que no es mogui ningú, ni poca broma, i ens varen segrestar en nom de Mahoma. Volaré, oh, oh, oh. Subi-dubi-du, puja a l'avió. Subi-dubi-dubi-dubi, puja a l'avió. Subi-dubi-du, puja a l'avió. Subi-dubi-dubi-dubi, puja a l'avió. I anant amunt i avall varen recórrer de gorra la Seca i la Meca i la Vall d'Andorra. I quan me'n vaig cansar de fer el talòs, vaig dir-li el que duia el farcell més gros: si no és molta molèstia, baixa com arruga, que ja tinc la bufeta sense cap arruga. Volaré, oh, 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 oh. Llavors ens va anunciar un segrestador que entrava a la Creu Roja dintre l'avió. Estan allà penjats com estaquirots, venir-nos en col·lectes ja són pebrots. Per això quan van passar pel meu costat vaig dir-los